Me diuen Vicente Blasco Felip. Tinc 86 anys i he treballat des que tinc ús d'anar a peu. I ara, pues, he tingut 5 fills, que són 5 perles. Tots treballadors i tots ja van endavant. Què vols que te diga, Marcos? La vida és així. La terra, mengem d'ella, i la terra mos té que menjar a tots. No n'hi ha més remei, la terra mos se menjarà a tots. Perquè la terra és igual que una mare que té 7 o 8 fills i els cria els fills, però els fills entre 14 o 10 o 5 que vulguin l'abandonen. I la terra està abandonada. Ara està abandonada i s'abusa molt. La propietat està perduda. I els fills de la mare no la respecten, no la cuiden. Això és la vida, i això és la veritat.